I toca viatjar, i per viatjar ens hem de posar el cinturó, però hem d'anar a visitar Francina Costes. Bon dia, Francina. Molt bon dia. Què tal, com estem? Molt bé. De vens de Neutàlia aquí directament? Directeta, bé. Bueno, ja ha passat el Black Friday. Black Friday? Sí, sí. Black Friday. Bueno, demà acaba, de fet. Demà acaba? Sí, sí. Si hi ha algun cara ressegadet, doncs, ja sabeu, encara pot vindre. Hi ha ofertites bones. Avui de què parlem? Avui m'on anirem? A Disney. A Disney? Sí. A Disney. Sí, sí, has portat aquí a Minnie i a Mickey. Sí, ens acompanyaran avui a la secció. Perfecte. I Disney, Disneyland París, que és molt gran. Disneyland París, sí, sí, sí. Que és molt gran. He llegit la notícia que estan fent el campus de Los Vengadores. Això, a veure si l'acaben pront ja. A veure si l'acaben, si l'acaben. Sí, perquè estan encara en obres i el que és el castell del mig també encara està en obres i esperem que el dia 21 de desembre l'acabin. Molt bé. Doncs a veure si s'acaba. Per què Disneyland París? Perquè Disneyland París, bueno, jo crec que és una destinació màgica. I ara que venen Nadals i els nens volen fer alguna carta als Reis, si s'han portat molt bé, que la puntiguen. S'han de portar molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Per anar a Disneyland París. Sí, sí, sí. Hi ha dates i dates, no?, per anar a Disneyland. Sí, clar, això és depenent del que t'apetisqui, no? Per a planejar-ho una miqueta bé, pues, bueno, jo considero que de dilluns a divendres, que és entre setmanes, sempre hi ha menys gent per poder no tindre que fer tantes cues i que sigui un poquet, una miqueta més econòmic. A partir d'aquí, pues, per exemple, si t'apeteix veure el Nadal, que és una època molt bonica per a veure a Disney, pues, també se podria fer, que personalment és l'època de l'any que més m'agrada per anar-hi. I després, pues, bueno, que no ens plogui i tot això, i al juliol i agost que no tingués molta calor, i a l'hora de fer les cues, pues, que tampoc, que sigui una miqueta més ameno. Però a París no fa tanta calor, no? Potser a l'estiu sí que fa... Bueno, fa, però tampoc no és res exagerat, en comparança de PortAventura, que a vegades, quan fem les cues allí, són molt més pesades. Són molt pesades, llargues, no? Sí. Clar, s'ha de planificar molt de temps per anar a Disneyland París. Sí. En sí, quant de sí. temps d'antelació? Depenent de com estiguin les ofertes. Ara, per exemple, hi ha des de 62 euros per persona i nit, sense incloure les menjades i ni l'avió. 62 euros al dia? Per persona i nit. Vale. Sí, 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 sí. Però clar, és el que diem, hem de mirar els preus dels bitllets de vol, com estan, o anar en tren, que també es pot anar, o directament amb el cotxe. Vale, perquè en cotxe quan són 12 hores. Sí, una coseta així. Bé. 12 hores. Clar, el tema de Disney, com està el tema dels hotels? Pots dormir allí? Sí, tenim els hotels que són propis de Disney, que no és que estiguin dins el parc, sinó que estan a l'entrada del parc. No és com PortAventura, que estan molt pegadets, que pots anar de l'hotel al parc a peu. No. Bueno, hi ha un només. Bueno, n'hi ha un, però de fet fins al 2023 pràcticament, que és el Disneyland, aquest que és el que dona l'accés directe al parc, aquest està tancat i està en obres perquè necessitava una bona reforma. Vale. Per tant, fins al 2023 res. Després tindim el Sequoia, que també està en obres i crec que ara ja en breu ja l'estan obrint, si no m'equivoco, desembre ja estirà obert. I després tenim els més senzillets, que és el Santa Fe i el Cheyenne, que estan ambientats en la pel·lícula de Cars i l'altre és de l'Oest. I després tenim lo de New York, el Marvel, que està tot ambientat en Los Vengadores. Aquest és nou ja. I és nou. Este és nou i és recent estrenat. Cada hotel té el seu preu. Sí, el Newport, que ens deixàvem el Newport. Vale. El Newport quin era? El colonial, que té l'estil colonial de la Nova Anglaterra. Ah, i vale. Més avant. Sí, molt clàssic, molt... Sí, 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 és molt bonic. Molt els Bickerton, no? Una cosa així. Sí. Molt bé. Llavors, clar, primer hem de triar l'hotel, suposo, abans d'anar. Sí. Quin hotel aconsellaries tu? Home, si ens ho permetem una miqueta, ja que és nou i vos agrada el tema dels Vengadores, el New York, per descomptat. Mola. Clar, el que passa... Sí que pagues un pelet més, però crec que hi ha... Bueno, pues, si ens ho podem permetre, bàsicament perquè a l'hora del menjar els menjars són més bons, el que és la carta de menjar és més bona que no al Santa Fe i al Cheyenne. Després no n'hi ha tanta aglutinament de gent com pot n'hi haure el resto, però tampoc si no et vols gastar diners, perquè realment el que vols gastar-te diners és dins, comprant amenities i records i demés, i el tema del menjar que també s'ha de tindre present, pues, bueno, agafem un Santa Fe i un Cheyenne que crec que és suficient si hem d'anar en un nen. Bueno, recordo, perquè jo he estat, no? És el fet d'anar als hotels, clar, el que he dit jo, la diferència de PortAventura, que pots anar a peu, en aquest cas, bueno, hi ha uns autobusos que te van quedar X temps, te van portant i no estan tampoc
tan lluny, eh? Jo crec que són 5 minuts d'un lloc a un altre, el que passa que s'ha d'anar molt abrigat. Recomanar tema d'hotels, ja t'he dit que és una cosa molt personal, sí. Jo crec que tampoc no em gastaria molts de diners. Estàs al parc al final, no? Sí, perquè ja és una cosa molt bonica per a que disfrutes amb el nen com per a que et gastiguis en aquella quantitat de diners, però que és el que diem, si t'agrada molt el tema dels Vengadores i només vas de fer una vegada, clar, pues bueno, fem-ho bé. Clar, està els Vengadores, és que està allà, i si mitges com els Vengadores, pues te fas fort com els Vengadores. Molt bé, tenim el tema de l'hotel. Quants dies recomanaries tu? D'anar-hi se fa un mínim de dos nits, perquè és que hi ha dos parcs, que és el Disney Studios i el Disneyland, i el Disney Studios se pot veure tranquil·lament en un dia. Ara estan obres i bueno, sé que estan ampliant tot el tema dels Vengadores i l'àrea i de... però bueno, en un dia crec que és suficient, i després el Disneyland mínim dos dies, mínim, i aquí hem de comptar si hem de fer les cues, et vols fer la foto en Mickey i en Minnie, sí, o la resta de personatges, que també... Això ha canviat una mica ara, també, sí, no? Sí, ara el Fastpass, que era el passe ràpid, gratuït, ja ha desaparegut, i ara implementen el Premier Access, que el que fa és l'aplicació que tu te descargues, o pots anar a un lloc a fer la reserva. Si tu no t'apeteix fer 45 minuts de cola, 30 o la que hi hagi, entres a l'aplicació, pagues, abans era gratuït i ara s'ha de pagar, des de 5 euros fins a 15, i pagues pues, el fet d'anar directament i pujar a l'atracció sense fer tindre que fer cua. 5 euros per atracció. I persona. I persona. Sí, i només tens un accés. Un accés. Si vols tornar, has de tornar a pagar. També el tema que és molt llaminer és el tema dels personatges Disney, que això també ha canviat bastant. També. Covid i post-Covid. Abans m'on anàvem a abraçar-los i a besar-los, i ara no podem, i el que fan és ficar una barrera, tu te fas la foto en ell en plan selfie, i directament lo que, bueno, te fas tu la foto i ja està. És trist això, perquè sí que és veritat que potser una de les atraccions que més crida l'atenció als petits és el fet d'estar amb els personatges i abraçar-los i els parles amb ells. Interactuar amb ells i els nens i no tant nens. Jo recordo perseguir a un personatge perquè m'apetia molt i abraçar-lo i fer-me la foto amb ell. Clar. Ara això ja no ho podem fer-ho. Perd un pelet la màgia. De fet, és això. Però esperem que el Covid ho acabi pronto. A veure si acaba allà d'una punyetera vegada. Sí. També està l'esmorzar. Hi havia un esmorzar especial, si no recordo malament, esmorzar amb els personatges Disney. També. Pagues una miqueta i pel matí esmorzes. Però suposo que això també ha canviat. També ha canviat. Llavors, pues, clar, estem parlant de que cada setmana n'hi ha novetats, van ficant diferents coses. Llavors, esperem que això ho implementin de nou. Hi ha hagut un temps que ha estat paralitzat, ara ho tornaran a ficar. Les desfilades. Hi ha una cosa que són les desfilades que es fan durant el parc, diurnes i nocturnes. Ara, el dia, si no m'equivoco és a partir d'allà, fiquen la desfilada ja de Nadal, vale? En el que són en el Pare Noel, que va viure el parc i de més. Fins ara no n'hi havia, ara poquet a poc ho estan implementant. Després la Illumination, que era un espectacle de focs artificials sense soroll, que no s'assustiguen els nens, però se feia per la nit quan s'acabava el parc. Ara, com està el castell encara en obres, Illumination encara no ho estan fent. O sigui, encara el mateix que és l'atracció principal, la icona del parc, està en obres. Està en obres, està a mitjans, si no m'equivoco. El 21 de desembre l'estrenen. L'estrenen. Ja, o sigui, és recomanar que si vas a Disney tens que veure el castell, no? Seria lo bonic, també. Ah. Claro, clar. Doncs ara et pregunto per preus i packs. Preus per i anar. Sí, no? Suposo. Quan aquí costaria una família de quatre persones? Doncs, pues, per exemple, ara estem venent bastant al març i a l'abril, vale? Estan costant sobre dos adults i dos nens, i el Santa Fe, si no m'equivoco, estem cotitzant estos dies, des de 2.200 euros los quatre. Els quatre, 2.400? Els 400, sí. Vale. El que t'he dit, tres nits, quatre dies d'entrades als parcs i la pensió completa. I els vols i els trasllats privats. Tot això inclou? Sí. Pues no està tan per malament tant, de preu. També, clar, estem parlant de que és un mes de març, no és temporada alta. Anirà sense fer coa. Exacte, van de dilluns a divendres, no tindràs tantes aglomeracions, i jo crec que si el nen se pot saltar un parell de dies de col·le, perquè em perdonin els mestres. No. Bueno, hi ha edats i edats. A quina edat paguen?
A partir dels 3 anys, fins als 7 tenen preus especials, a partir dels 12 ja paguen preus més, bueno, preu d'adult, però fins als 3 no paguen res. A partir d'aquí, entre 3 i 12, pues, bueno, hi ha diferents tipus de quantitats. Però sí. Doncs Disneyland París, que el tenim aquí a 12 hores en cotxe, en avió ràpid també, o en tren, arribes... En tren, amb, 6 horetes, amb aquest pack, amb els Vingadores que estan preparant, si no sé si queda alguna cosa més que vulguis no, dir. No, crec que no. Disneyland París. Disneyland París, aneu a Disneyland. Mickey Minnie, us espera. Mickey Minnie, els que vagin us fartareu de tendes, també. Sí. Vaig a fer una mica de crítica. Sí, està una tenda darrere una altra. Sí, quan surts de l'atracció, allí compra... Compra, i després està a la Street Avenue, que és tot botigues només entrar. Sí. I és molt difícil parar els crios i dir-los ja no, prou. Sí, però jo crec que també, sense voler, els nens, però els nosaltres i tots ens apetís comprar. Comprar, i sí. I després d'allí és impossible que marxi que sense és un impossible. Personatge. O sense la diadameta, el Mickey Mouse... Però te mimetises en l'ambient. Sí, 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 dius, sí. Jo aquí no m'imaginaria comprar-me les orelles d'Emilia. Costa. Costa, si no ets consumista, inclús costa passar per allí sense comprar. És molt difícil perquè t'ho fiquen allà en safata, eh? Però una vegada a la vida s'ha d'anar a Disneyland en família. Sí, és un somni sí. Fer realitat pels petits. Francina Costes, moltes gràcies. Uh-huh. I si algú té alguna pregunta més, que vagi a Eutàlia. Molt bé. Moltes gràcies, adéu. Gràcies, Jordi Sala.